Història de Xixona al carrer. La Xixona de 1920. A començaments de 1920, Xixona començava a albirar una nova situació econòmica i social molt més benigna després de la crisi de les subsistències de 1917 i de la vaga de les redecilleres i de la grip de 1918. La base econòmica més important seguia sent l'agricultura, on el raïm de taula seguia produint importants guanys. Però la producció de terror de forma industrial anava obrint-se pas gràcies a la introducció del vapor i de l'electricitat com a força motriu. A Xixona teníem una fàbrica de llum, la Electra Gijonense, i en 1920 havíem 24 empreses dedicades a la producció de terror i dolços, i al voltant de 7 o 8 d'aquestes van sol·licitar ja en 1920 permís a l'Ajuntament per col·locar un motor. L'Ajuntament s'havia plantejat la possibilitat d'ampliar la zona industrial que es concentrava al començament del carrer Alcoi. Volia urbanitzar la zona que va des del cine de baix fins el pont d'Alcoi i també des d'aquest punt per el carrer actual Marcel Mira. En aquell moment les principals associacions culturals eren el Centro de Instrucción y Caridad, Nuevo Casino de Gijona, la Amistad, el Trabajo i la Banda de Música. Les principals festes eren, com no, les festes de moros i cristians. I en aquesta ciutat que començava a créixer és on van arribar en juliol de 1920 el matrimoni format per Jan i Cora Gordon, un matrimoni de pintors que ho van passar molt bé a Xixona. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.